al Patge. Obrir. Mare meva! Obrir. Els voleu obrir? Sí! Els obrim ja, va. Vinga, va! Tranquils, tranquils! Calma! Calma! A veure, ens ho ensenyeu! Ara. Uns cotxes, peces de construcció i mira. Hola, tot això, mira, podrem treure el pati per jugar. I a nosaltres la granja. Uau. Ui, s'ha quedat un patat sense obrir. El puc obrir jo? Jo també vull.